Entrar a un mercat de Barcelona a mi m'agrada per l'ambient. Per l'ambient que hi ha amb els paradistes, amb el client, tot el... A mi m'agrada molt anar a una peixateria i sentir la peixatera cridant. Això són coses que hi ha en una botiga, en un supermercat no la tens. Per segurament la peixatera et farà de carnissera i et farà de xarcutera. I en un mercat no. La peixatera és peixatera des que va tenir 14 anys i ajudava la seva mare. A mi m'agrada aquest ambient de tota la vida.